Bienal 2064, que potser molta gent ve aquí esperant que tindrem una exposició de la Bienal i és una excusa per fer una reflexió del present, però intentant subvertir aquesta construcció d'un nou temps, que diem temps anacrònic, que és el temps de la postveritat, no? Que és el temps aquest d'intentar acabar amb uns debats que crec que tots creiem, totes les persones que treballem en aquest projecte, que és molt rellevant. Quan nosaltres fem una predicció i volem que allò es compleixi, no només reescrivim el present, deixant de banda tot allò que no farà possible l'auguri, sinó que a més editem el passat. Per què? Doncs per legitimar o justificar la meva aposta. Llavors tot allò que no quadra amb aquest pensament queda cancel·lat. Això és molt complexa i el que justament volem és intentar participar en aquesta complexitat, no simplificar-la més. A la sala Rambla fem més aviat una mena de reflexió sobre la idea d'oracular i aquí a Pou Rodó el que fan les persones, les artistes convidades, és justament intentar veure quines memòries podrien desaparèixer, diguem, en aquest exercici, si voleu, com un cicle, no? Que estem una mica torçant i com el temps convertir-lo en un remolí que ens permeti justament pensar això, per què ens estan imposant una sèrie de futurs quan en realitat estem anul·lant altres futurs amb aquestes apostes, no? Bàsicament l'exposició el que vol és intentar no tant invertir en el futur, sinó invertir el futur. La Bienal 2064 és una exposició sobre la predicció, sobre els oracles en l'era de la intel·ligència artificial. L'eclosió de la intel·ligència artificial ha vingut acompanyada d'una sèrie de discursos que la consideren el nou oracle diví. Realment hi ha un fil històric que uneix el pensament màgic dels xamans i els profetes i que va a parar a la idea, a l'estadística, a la probabilitat i d'alguna manera és un fil que aquesta exposició tracta de recuperar. Avui dia les màquines acumulen una sèrie ingent de dades i aquestes dades són les que permeten de fer inferències en el futur i fins i tot ha arribat al punt en què això ens ho fan les imatges. Avui dia les imatges són vidents i són capaces de mirar, de predir què és el que passará en el futuro. Quizá lo más interesante haya sido el proceso de trabajo. Ha sido un proceso muy natural, muy orgánico, ¿no? Que ha ido incorporando artistas, nuevas visiones y que es asumido por los artistas. Quiero decir, el proceso es muy vivo. Todo comienza a partir de la coincidencia de temas que estamos trabajando los tres comisarios, ¿no? Y de esas tres situaciones de trabajo, de esas tres inquietudes, es de donde surge todo. Es una exposición que está coproducida por Bolit Girona, Palau de la Virreina, Centro de la Imagen de Barcelona y Centro del Carmen de Valencia. Para la presentación en Girona hay varias actividades. Primero están las visitas comentadas, ¿no? A cargo de los artistas y comisarios. Hay un taller sobre inteligencia artificial de estampa, el taller Estampa, que participan en la exposición. Y dos conferencias, una de ellas de Joan Fontcuberta y la otra de Roc Parés.